La ciudad de les Arts y les Ciències esta setmana està més blanca que mai. I és que estos dies s'ha convertit en el paradís de la nostra beguda més internacional. L'horchata és la protagonista de tallers per als més menuts i de cursos de cuina per als més majors. Tots l'havien beguda abans, però des d'avui la coneixen molt millor. El seu ingredient principal és la xufa, pero también du agua y sucre. Los árabes la trajeron. Está muy bueno. És un dels tallers que la Ciutat de les Arts i les Ciències s'ha organitzat dins la Setmana de l'Horchata. Així els xiquets aprenen la seva història, les seues propietats i descobreixen que és molt fàcil d'elaborar. Frotamos muy bien para quitarle cualquier suciedad. Ja ho han vist, amb pocs ingredients i senzills passos obtenim la nostra beguda més universal. Tots sabem que ben fresqueta és la companya ideal de l'estiu, però a més a la cuina té un gran potencial que avui descobrirem. Fixen-se en este postre on la beguda de xufa es representa a través de 4 textures diferents: panacota, espuma, teula i salsa. O este altre de reminiscències mossàrabs, on l'horchata comparteix protagonisme amb la mel, la flor de taronger i els dàtils. A nivell de postres també té moltes possibilitats per la proteïna, la grassa, qualla, molt paregudament a la llet i la nata. Ja ho veuen, la beguda que en el seu dia captivà el mateix rei en Jaume continua causant furor milers d'anys després.